hi hagi violència. No n'hi haurà. Guanyarem perquè som demòcrates. Ens hem de preparar per defensar la democràcia i per defensar Catalunya amb les úniques armes que tenim: la resposta ciutadana i l'actitud pacífica i civilitzada que ens ha caracteritzat en aquest procés. Pot plorar, segur que tomba, tomba, tomba.